Bueno, jo en primer lloc, dues coses. Una personal, que donar-vos les gràcies perquè jo fa 2 anys no estava en cap d'aquestes mogudes, no ningú, si m'hagueren dit que ara m'haguera vist en esta i en les que m'estic veient en els últims dies, li haguera dit a la persona que m'ho diguera que impossible, que no, i ara en canvi m'hi veig. La veritat és que jo estic absolutament encantat de fer-ho, m'agrada, tinc il·lusió i us agraeix molt que em doneu, que m'hàgiu votat i que per tant puga fer això. Espero no decebre ningú, espero fer-ho bé, sobretot fer-ho amb tots, és a dir, estic absolutament obert a tot, a participar en tot, a ajudar-vos en el que sigui necessari, en el que jo puga fer, anar allà on em crideu, anar a parlar on siga, anar a discutir amb qui siga, el que siga. Això, la primera cosa. Segona, donar les gràcies a gent que ha portat, diguem, el vaixell este des de fa no sé quants anys cap arrere cap ací, gent com a Carles, gent com a Merlo, gent com l'altre Carles, els que no sé, no els veig a tots per ací, Carles Arnal, Carles Olmedo, José Merlo, vull dir, perquè sense ells segur que no estaríem ací. Per tant, jo us vull agrair que ens hàgiu permès arribar fins ací. I anant al concret, un parell de coses només. Hi ha molta feina per davant, a la gent, estic absolutament d'acord amb el que ha dit Cristina, la gent que no ha eixit, els xics que no han eixit, per favor, que no se senten fora d'esta moguda, així hi ha feina per a tots, és necessari que tots ens impliquem i a més jo estic convençut de que anem cap a un horitzó en el que anem a tindre encara més feina i d'alguna manera no només feina de fer els fonaments com estem fent ara, sinó feina de pujar paret, en el sentit de fer coses, d'aplicar polítiques que són les que realment poden ser útils a la gent, i ahir necessitem a la gent que hem eixit i a la gent que no ha eixit. Per tant, que ningú es despenge, per favor, perquè és molt important implicar-se i treballar tots junts. Hi ha molta feina, esperem que des de l'executiva siguem capaços d'organitzar-la bé. Diguem, nosaltres estem disposats a treballar, però us demanarem, per favor, a tots que treballeu i que us impliqueu i que ens ajudeu a treballar. Nosaltres estem també a la vostra disposició, però ens agradaria que també estigueu vosaltres, diguem, a la disposició del col·lectiu, encara que no estigueu en un òrgan representatiu. Si ens creiem el rotllo de la transversalitat, de l'horitzontalitat, de la participació, què menys que siguem nosaltres els primers en aplicar-la, I jo vull concretar el treball en una cosa que crec que, perquè tot el món estos dies m'ho ha estat preguntant i este matí tot el món m'ha parlat, i jo, si no us avorreix massa, jo vull dedicar-li 2 minuts al tema de les primàries de Compromís. Jo estic en la comissió de negociació de les primàries, s'està parlant moltíssimes coses. En aquests moments les posicions, diguen el que diguen, els Verds no estem tenint cap responsabilitat en el tema de que això no avanci. Al contrari, els Verds ECO hem arribat 3 vegades a acords en la comissió, acords tancats en la comissió, que s'han bloquejat després, quan hem arribat a reunions de l'executiva o reunions de portaveu. Bàsicament, les 2 grans, diguem, follons s'han muntat en les executives, una la del dimarts i l'altra la de fa com 15 dies o 17 dies, no recorde, i eren acords als que havíem arribat la comissió, les 4 potes de la comissió, i sistemàticament la pota més gran, que és el bloc, una vegada arribat a l'executiva, per distintes raons i sense donar masses explicacions de per què passaven les coses, s'ha bloquejat. Dilluns el bloc té una executiva en la que es presenten ells van a presentar 2 propostes, una molt oberta que a nosaltres ens satisfà i que permet que tots estiguem representats. Tot el que més corre el risc d'anar a caure en mans de la majoria i per tant crec que nosaltres ens hem d'oposar a això de que nosaltres tinguem un lloc fixe en València, que estic segur que l'anem a aconseguir igual, encara que no porti el nostre nom, l'anem a aconseguir igual, a canvi de després negar-nos també a acceptar que després tot l'altre pugui ser una granada del partit majoritari. Per tant, crec que això us ho volia dir. Esta és la situació. Si finalment la proposta que avança és la proposta de dir anem a fer una cosa oberta on tot el món tinga la seguretat de que estarà representat, encara que no tinga una plaça amb el seu nom, però que per lògica matemàtica tot el món tinga un lloc, nosaltres anem a apoyar encara que ens posi en perill el ser el número 3 i puguem caure al 4 o al 5 per València. Però no ens pareix que per tindre el 3 en València i no tindre el perill de caure al 4 o al 5 no podem renunciar, per exemple, renunciar absolutament, que seria el que es planteja, a tindre un diputat per Alacant, per posar-vos un exemple.
Bueno, aquesta és la situació. I lligat a això, i acaba, no us m'enrotlle més, lligat a això, el tema de les primàries s'acaba com s'acaba, s'acabarà, i estic segur que s'acabarà bé al final. Una cosa que m'he deixat és que en els últims dies, diguem que la paciència de Mònica Oltra s'està esgotant, us ho dic també com una qüestió de paisatge, si voleu, de les reunions, però es nota que s'està esgotant la paciència, i a la vista de l'enquesta del País, Mònica Oltra és un element fonamental en Compromís. Per tant, siga com siga, les primàries es faran i ahir hem de treballar. El tema este de que si som el 3, el 4, el 5, el 2 per València, el 2 per Alacant, el no sé quantos, està en les nostres mans. Està en les nostres mans. És importantíssim que, siga quin siga el reglament que es tanqui al final, ens confabulem tots, els que estem ací i els que tenim més a prop, per mobilitzar a la gent que participa en primàries, per explicar-li que les nostres propostes són potents, que tenim unes polítiques, això, tot el que s'ha parlat durant el dia d'avui, explicar-ho, que el rotllo este de que la política som tots una banda de corruptes com el PP no és de veres, que no tots som iguals, i explicar-ho, i mobilitzar a la gent i votar els nostres candidats i també els altres que considereu oportuns, però els nostres candidats, perquè si no ho fem nosaltres no ho farà ningú, i creiem que si nosaltres no estem ben representats en el pròxim grup parlamentari de Compromís, pot ser que el grup parlamentari tingui unes responsabilitats molt importants, però la nostra empremta verda es trobarà a faltar. I encara que només siga per això i per responsabilitat amb el país i amb la gent, crec que val la pena que ens esforcem. I el de les primàries són el primer esforç fort que hem de fer i que podem fer cadascú, la nostra família, els nostres amics, perquè de portar-ne cada 1, 5, 6, 7, 8 persones a votar dependrà també el futur del projecte este que avui hem encetat així. Així que res, ànim i a treballar. Este congreso de confluencia era para unir la experiencia y el bagaje dels Verds Esquerra Ecologista y la novedad y la frescura, ¿no?, de ECU. Y yo creo, a mi juicio, la ejecutiva nueva, la nueva ejecutiva electa, me parece que guarda ese criterio, ¿no?, también. Y sé que hay personas que de momento no van a estar en este órgano, no van a formar parte, pero creo que no deben sentirse fuera, porque la verdad es que ahora lo que hay es muchísimo trabajo y creo que no sobra nadie. Ahora mismo no sobra nadie, faltan muchas manos, Y bueno, esta vez lo hemos tenido muy fácil para elegir a los portavoces. Espero que la próxima vez nos lo pongan muy difícil, se presenten muchas personas y nos lo pongan muy difícil. Y yo, pues de momento voy a intentar hacerlo lo mejor posible y espero vuestra ayuda. Muchas gracias a todas. Es que los compañeros que no han sido elegidos por orden de votos quedarán como suplentes, por tanto si algún varón de la comisión ejecutiva pues deja de estar ahí, lo ocuparía en el lugar directamente.